Més per Menorca va néixer a l'estiu de 2014. Som un projecte jove que representa l'espai polític d'esquerres, sobiranista i ecologista, format per persones independents i pels partits ECO, Iniciativa Verds, PCM i Esquerra Republicana. Som un moviment assembleari, radicalment democràtic i amb vocació de futur. La llavor ha germinat, el projecte ha crescut i avui ja som més de 600 persones que li donem suport. Però, ben mirat, venim de més enrere. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, cantava Raimon, en aquells anys frenètics i difícils del final de la dictadura i la transició. Eren dies de reivindicar la memòria dels vençuts i de tornar a aixecar la bandera de l'esperança. Més per Menorca reprèn la tasca dels homes i dones que, després de la mort del dictador, van conquistar les llibertats robades i que ens van ensenyar que les conquestes socials són efímeres i que les hem de tornar a guanyar cada dia. Més per Menorca diu el passat, el present i el futur amb la llengua que ens fa ser qui som, tantes vegades trepitjada. Reivindicar amb la veu del poeta. No t'ha de fer por la paraula pàtria, si saps què vol dir estimar una mare. Més per Menorca reprèn el fil del qui, en els anys de creixement espectacular, de xifres màgiques i de projectes faraònics, ens avisaven que tot es podia perdre d'un dia per l'altre. Ens hem conjurat per salvar pam a pam aquesta illa, perquè qui estima Menorca no la destrueix. Més per Menorca endinsa les seves arrels en aquesta terra i s'obre al món perquè només en tenim un, i és fràgil i és de tots. Som terra d'acollida, tant se val d'on venim. Aquí no hi sobra ningú. Tots hem de trobar una feina, una casa, una vida digna. Més per Menorca ve d'enrere i camina cap al futur. Hem posat les bases d'un projecte sòlid, realista i ambiciós. Som la Menorca que penca, que es deixa la pell per allò en què creu. Som la veu del canvi, la força de la unitat i la diversitat. Perquè, com diu el poeta, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Som il·lusió, som compromís. Som gent normal de la Menorca d'avui, a punt per construir el demà que et mereixes. Més per Menorca som tu.